Pastor, soc president d'ASICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, Associació de Consumidors i Comunicació, i encara que no hem estat convidats oficialment per a participar a la taula, sí que s'ha convidat a vindre i gustosos participem en este debat. Jo volia comentar-li al senyor Castellano que crec que està faltant a la veritat, i faltant a la veritat clarament perquè no conta tota la veritat ni dona tota la informació, per no anar més lluny. Per una banda, mai el govern valencià ha demanat comptes, per tant la rendició de comptes és fonamental, dels diversos directors generals que han anat passant i s'han anat de rosetes sense comunicar, no sé si al govern valencià, però des de luego a la societat valenciana no ens han dit res. Des d'un senyor Pedro García, que està imputat i que, a més, el Tribunal Superior de Justícia valencià va declarar nul completament el seu nomenament i vostès no han dit res com a govern, per tant, una situació molt greu, fins als distints persones que han anat passant. L'últim, el senyor Jaraba, que inclús sembla que se li va oblidar acomiadar el 3% del personal que tenia de lliure designació, com fa costar, vostè que ha nomenat que els treballadors han signat un conveni d'acord als sindicats en el qual fan costar aquesta salvetat, és a dir, que n'hi ha unes persones posades a lliure disposició i que sembla que se les ha oblidat i van a tindre els mateixos drets que les persones que han entrat per oposició. Crec que és una situació greu. Crec que a vostè també se li oblida nomenar que la llei del sector audiovisual aprovada únicament per el Partit Popular en les Corts Valencianes està totalment inaplicada. Perquè el sector audiovisual, i sé que vostè diu ara que li preocupa, té una sèrie de percentatges d'emissió en les televisions valencianes, siguin públiques o privades, que, per tant, tenia que haver garantit la viabilitat econòmica de moltes d'aquestes empreses i empresaris que s'han deixat la pell fent producció independent, i això vostès no ho miren i estan deguent una quantitat econòmica de Canal 9, de Radio Televisió Valenciana, però tampoc estan obligant a que les prives. Vostès han aplicat les lleis per suprimir TV3 i altres televisions públiques i, en canvi, al tarot, als estafes que n'hi ha del 806, etc., no les apliquen la llei i miren cap a una altra banda. No sé quins interessos tindran. Vostès tenen el Tribunal Suprem, les ha dit que és il·legal i nul·la completament les decisions de la TDT, no sé vostè què diu de Zapatero, quan així el senyor Esteban González Pons va donar una sèrie de llicències a Intereconomia, etc., i no han aclarit mai davant de les preguntes diverses per què la reemissió o els acords que n'hi havia en determinades empreses privades s'han aclarit, i acabe, perquè me demanen que acabe, però podríem així continuar en moltes qüestions, de dir, així com, junt al Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes, ha tingut en compte la llei de protecció, la llei de patrimoni valencià, ha demanat informes a les dues entitats de màxim nivell que vostès està reconegut, com és el Consell Valencià de Cultura i la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles, que han emitit informes favorables a la declaració de Vic per a l'Arxiu Audiovisual Valencià. Curiosament, un arxiu on no està tot, perquè vostès ja s'han preocupat durant molts anys que no estiguera tota la societat valenciana, però la que hi ha, justament s'han preocupat que se preserve, i vostès no contesten al Vic en els 3 mesos que tenen que coar expedient. Per tant, acabe dient que els culpables, des de luego, no som els ciutadans, no són els treballadors, sinó que n'hi ha una responsabilitat d'un govern que no ha sigut capaç de gestionar una televisió que ens deixa un deute bestial i damunt la posa a negre. Això sí que és una irresponsabilitat per banda del seu govern, per molt que diga ara que van a replantejar-ho. Anem a veure, és que perdona, però no m'he quedat en el seu nom. Però, José Ignacio Pastor. José Ignacio Pastor. Molt bé. Doncs mira, vostè diu que jo he faltat a la veritat, volguera preguntar-li en què jo he faltat a la veritat, perquè jo crec que en el que he dit no he faltat a la veritat absolutament en res, i si no, doncs agarra el micròfon i m'ho diu. La fiscalització de qualsevol ente, de qualsevol empresa pública, de qualsevol organisme, de qualsevol tal, té una fiscalització que està per llei i això és el que se fa i s'hi complís com no pot ser d'altra manera. I després, el que se té que veure o no se té que veure en aquesta comunitat és també el que legalment se tinga que veure. Jo sé que molta gent estaria, segurament, ni plantejaria aquests debats si TV3 se veiera en tota la comunitat valenciana, perquè estaria molt més a gust que si se veiera una TV
tipus d'això, però és que TV3 per nosaltres entenem que no defèn la nostra personalitat, la nostra cultura, ni les nostres senyes d'identitat, ni els nostres fets diferencials. I per tant, en aquest sentit, crec que és important que no confundam un debat en l'altre, és a dir, així té que tindre senyal el que la llei toca i no el que la llei no deixa. Moltes gràcies.